Formació Juvenil de Sarrià Sant Gervasi i sobretot el meu rol és informar, orientar els i les joves en diverses temàtiques i de moltes maneres. Ho podem fer amb tallers amb molta gent o també de manera individual. Jo vaig començar en el món del lleure fa molts i molts anys. De petita vaig anar a un cau al meu poble i després vaig ser monitora d'aquest cau i després vaig ser coordinadora del cau i a partir d'aquí vaig fer els cursos pertinents de monitor i director del lleure i vaig començar, a part de la part voluntària, a treballar en colònies, casals d'estiu. Crec que començar en el món del lleure és superenriquidor perquè et crea molt com a persona i sobretot el tema del voluntariat que fas de tot, no? Tens tractar amb les famílies, fes activitats, estàs en mogudes del poble o del barri i llavors t'enriqueix moltíssim i també vas a moltes formacions i vas creixent molt com a persona i llavors quan entres a treballar en el món socioeducatiu, social, cultural, ostres, veus que tens un bagatge i unes experiències que són superbàsiques. Jo crec que valoro molt que estic molt al dia de novetats, no? Ens formem molt en temes acadèmics, laborals, de mobilitat, de sexualitat. Valoro molt que ens renovem molt, quasi pràcticament cada setmana tenim algun tipus de formació i que puguem ser aquest pont amb el jove, no? Que a vegades amb una simple conversa doncs, ja som un suport, no? Segueixo moltes noies, tant il·lustradores com escriptores i llavors també llegeixo bastant d'això. Llavors, coses que he llegit últimament, diria que sobre unes jornades que feien sobre el 25 de novembre, que feien al Bon Maison, diria que és l'últim que he llegit ahir o així que vaig estar mirant. Un que em van enviar fa molt poquet i que em fa molta gràcia és el d'un infant que diu: Què et sembla aquest mural? Què dius? Què et sembla? Una puta merda! I soc molt fan d'aquest infant, m'agrada moltíssim. Algú que vulgui treballar amb joves crec que ha de tenir molta energia, ha de voler com renovar-se molt, o sigui, no et pots estancar en dir jo vaig estudiar això o a mi em van ensenyar això i és així, no? Has d'estar com molt obert a rebre molts inputs i també a saber-te adaptar, perquè realment treballant amb joves cada grup és una realitat, llavors en un grup potser ho fas d'una manera i en un altre grup ho fas d'una altra, llavors crec que necessites ser molt adaptable a les situacions, tenir la ment molt oberta i tenir moltes ganes d'aprendre, perquè si és això, si et tanques en una cosa, amb joves no avança. I el que volem és que ens vegin com a referents i persones amb qui es pot confiar.